Ferran. Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva. Avui anem a parlar sobretot d'atletisme, com cada dimecres. Anem a parlar d'eixa permanència en primera divisió nacional, en la categoria de plata de l'atletisme espanyol, del Club Atletisme Saforteica. Tindrem amb nosaltres en uns minuts el director esportiu del conjunt groguet, David Melo, però també els portem l'última hora del Preinveni Units pel Bàsquet Gandia en format fitxatges, en format renovacions i en format també estructura de la cantera del conjunt gandia. Pues amb tot això, comença Fem Esport. I arrenquem amb el fitxatge d'última hora del Preinveni Units pel Bàsquet Gandia, com és el cas de Marco Villalba, argentí, jugador argentí de 25 anys que arriba de la Conferència A del Don Bosco Salesianos de Ourense, on ha disputat esta última temporada i anteriorment estava en un conjunt d'Àvila. Jugador que és un ala pivot que la última temporada va promediar 11,5 punts per partit amb un percentatge d'encert molt proper al 40%, és a dir, és un gran tirador de 3, percentatge d'encert en llançaments exteriors, un gran tirador de 3 que també arreplegava al voltant de 8 rebots per partit i sumava prop de 13 de valoració per encontre en el Don Bosco Salesianos la última temporada. Així, pues, és el 9è jugador confirmat per a la propera temporada i deixava este missatge a les xarxes del club. Buenas, familia del Básquet Gandía, soy Marco Villalba, el nuevo fichaje del club y estoy muy contento de formar parte de este proyecto. Estoy con muchas ansias de empezar y un saludo a la Peña Bigotet. Nos vemos en agosto. Ahí teníem les primeres paraules de Marco Villalba com a jugador del Preinveni Units pel Bàsquet Gandia. Dèiem que és el 9è jugador confirmat per a la propera temporada perquè anteriorment, ahir de vesprada, el Preinveni, a través de les seves xarxes, també confirmava la renovació de Liam McGeerk, jugador que disputarà la tercera temporada portant la samarreta de l'Units pel Bàsquet Gandia. Ja saben que és un dels pilars fonamentals dins dels esquemes esportius d'Alejandro Mesa. Així, pues, 6 renovacions les que portem en esta temporada de cara a la 23-24, com són les de Joan Hernández, Alejandro Vera, Jovi Merencio, Alejandro Requena, Javi Soler i el propi Liam McGeerk, i els 3 fitxatges, el de Juan Ignacio Tabelli, el de Papá Envalle i també el que acabem de mencionar, el de Marco Villalba. 9 jugadors per ara, però encara en queden diversos més per anunciar, segurament completaran totes les fitxes de l'Units pel Bàsquet Gandia. Això en quant al primer equip, però també tenim novetats en quant a la cantera. Hi ha una reestructuració de la cantera de l'Units pel Bàsquet Gandia. Ahí tenen la imatge de César Banyuls, que per a esta temporada es converteix en el nou director esportiu de la cantera de l'Units pel Bàsquet Gandia. Per la seva banda, Martín Peniza continuarà com a coordinador i tenim una de les grans novetats també per a la propera temporada. És el retorn de Víctor Rubio a l'Units pel Bàsquet Gandia, però en la cantera. Vindrà per a entrenar a l'equip júnior de l'Units pel Bàsquet Gandia, aquest equip que és el que nutrirà el primer equip en les següents temporades de jugadors de cantera. Per tant, molt important, aquesta peça de Víctor Rubio com a entrenador de l'equip júnior i molt important César Banyuls com a director esportiu de la cantera de l'Units pel Bàsquet Gandia. En els propers dies parlarem també amb els protagonistes per a que ens conten exactament quines són les diferents funcions de César, de Víctor i de Martín Peniza. I amb tot això deixem el bàsquet i anem directes a parlar d'atletisme amb David Melo. I com els dèiem, anem a parlar d'atletisme, una setmana amb moltíssima competició, però sobretot amb aquesta grandíssima notícia que ens portava el Club Atletisme Saforteica de repetir un any més la doble participació la pròxima temporada en primera divisió nacional, que ja saben, els ho hem dit en infinitat d'ocasions, que és la categoria de plata, la segona categoria dins de l'atletisme espanyol, i tindre a 2 equips una vegada més, un de xics i un de xiques del Club Atletisme Saforteica, bueno, doncs és una grandíssima notícia. I per a parlar d'això,
deixar, com no, tenim amb nosaltres el director esportiu del Safort Eica, David Melo. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Bueno, enhorabona. M'imaginem que la mar de content, no? Gràcies, sí. Sí, perquè l'objectiu l'hem complit. Estem molt contents. A principi de temporada sabíem que no va ser fàcil mantindre una vegada més els dos equips en primera divisió i, bueno, ho hem aconseguit, així que en aquest sentit ja relajats i supercontents i orgullosos de lo que hem aconseguit aquest cap de setmana. Tercer any que teniu els dos? Tercer o quart? Tercer, no? El tercer any que ha sigut els xics i el segon de les xiques. O sigui, portem dos anys consecutius en els dos equips, en la màxima categoria no, però bueno, en lligues nacionals. Per a vosaltres sí, la màxima categoria. Per a vosaltres jo penso que... De l'atletisme de Gandia sí. Que sí, que per a vosaltres la màxima categoria. És difícil, no?, mantindre a dos equips una temporada més en primera divisió. És difícil per tres coses. Primer, esportivament, perquè el nivell que estem parlant és un nivell molt alt. No és fàcil estar a aquest nivell. Estem parlant de la divisió de plata de l'atletisme espanyol. Estem parlant d'atletes de molt de nivell. Per un lloc a nivell esportiu. Segon, a nivell econòmic, perquè damunt són dos equips, amb la qual cosa has de tindre més pressupost per a poder pagar tots els gastos que n'hi ha, no només de les lligues nacionals, dels viatges que n'hi ha, dels premis que posen als atletes, sinó també perquè a més nivell tens, més atletes van a campionats d'Espanya, més gasto és. I damunt tenim dos equips. I tercer, a nivell logístic, que també és molt difícil, perquè al final no hem d'oblidar-nos que som el Safort Eica, un club de la ciutat com és Gandia, on tenim una sèrie d'entrenadors que també estan limitats de personal a vegades i que hem d'arribar a tot. Este cap de setmana estàvem en Valladolid, estàvem en Madrid, però és que així estaven els infantils en Xàtiva, els cadets en Autonòmic en Dénia, el resto, el provincial absolut en València, i som entrenadors que hem d'estar en tots els llocs, amb la qual cosa la dificultat és per tres bandes, esportiva, econòmica i logística, amb la qual cosa té per mi molt de mèrit i així també agraeixo a tots els entrenadors que estan darrere l'esforç que fan cada cap de setmana perquè puguem arribar a tot i no és gens senzill. Anem, si els sembla, per parts. Anem a començar parlant de les xiques, que eren les que realment es jugaven molt aquest cap de setmana. Els xics tenien l'objectiu aconseguit, ara parlarem d'ells. Però bé, les xiques disputaven en Valladolid aquesta final per la permanència. No m'agrada dir-li a mi octogonal del descens. Queda millor, per la permanència. És més positiu. Queda millor, queda millor. I al cap i a la fi va ser així. Terceres en eixe octogonal, amb molta atenció, però terceres. Com va ser el dissabte? Doncs la competició en un principi nosaltres pensàvem, i era així, jo li vaig comentar als entrenadors i a les xiques que anava a ser complicat salvar la categoria perquè els càlculs que fèiem és que anaven a ser setenes i depenien molt de lo que passava en el Barrutia, si mostreia dos puestos en classificació final o no. Si mostreia sols uno no baixaríem, si mostreien dos baixaríem. Això era la idea inicial. La competició comença, doncs bueno, comencem bé, puntuant més de lo que tocava en el Marte i tal. La nostra tinc una previsió i anàvem per davant de la previsió, però vamos. En tota la competició es van anar molts vuelcos en la classificació. Hi havia moments en què estaven virtualment descendides, moments en què estaven salvades, moments una volta descendides, moments salvades, o sigui, van pegar vuelcos. Hi havia 5 equips, estava el Durango, estava el Barrutia, d'Àvila, de Vitoria, l'Oviedo, el Capex, el Lleida, o sigui, 5 o 6 equips estaven que m'ho jugaven tot i estaven pegant bugs, pim-pam, pim-pam, canviant, no? I al final, doncs, bueno, en les últimes proves, la victòria de la segona plaça de Pelibas, que els dos relleus que teníem van aconseguir aquesta tercera plaça final, però encara que pareia que han sigut terceres i que ha sigut no ha sigut tan difícil evitar els últims llocs, no, perquè va estar tan igual a la competició que van patir moltíssim, i ells també, i els que estaven mirant-ho també, però va valdre la pena. Ells van competir molt per damunt de lo previst, és a dir, van competir molt, molt bé. La veritat és que és un equip que ja ho vas dir de fa temps, que m'ho va costar molt pujar a primera divisió, això 6 anys intentant-ho, però és que aquest aprendizatge que van tindre ahir fa que sigui un equip molt competitiu i damunt una pinya entre elles i orgullós de cada un d'elles. Pràcticament en ninguna prova van fallar, van estar totes per damunt de lo previst i per això aquest tercer puesto i aquesta salvació que és tan important per a nosaltres. I damunt, aconseguint inclús algunes proves en les que, per exemple, tinc així mirant a Camp de la Dàpia, que va guanyar en Pèrtiga, va ser segona Maria Muñoz en 5 marxa o Pili Vázquez en els 3.000 obstacles. Vull dir que damunt tenim gran presència vostra en certes proves puntuals. Sí, teníem les proves, són les líders de l'equip, no poden fallar, però en aquestes proves és tan important. La que queda primera, segona, tercera, amb la que fa un punt, perquè al final tot està tan igualat que qualsevol punt és clau, no? I al final és tan important, com que l'última intenta ser sèptima, com que la quinta intenta ser quarta, és a dir, tot és al final en la seva pequeña batalla, perquè això és com una guerra, no? I ahir hi ha diverses batalles, no? Que és cada prova de la doncs aconseguir cada una més puntuació de lo previst. I lògicament, aquestes atletes que han de la Dàpia són una etapa molt important, que també vam incorporar del Valencià,
València i m'ho va donar 8 punts. Pili Vázquez, ja la coneixem tots, no falta que la presentem. Una neta que bueno, no va poder guanyar la prova perquè hi havia molt de nivell també en els obstacles, amb el qual demostro que cada volta hi ha més nivell en primera divisió, que s'equips es reforcen molt més. I, bueno, i les altres que has comentat, que també bueno, van estar totes ahí per damunt de lo previst i gràcies a això pues, estarem un any més en primera divisió. Sí, hem fet una xicoteta menció, però bueno, són moltes sí, les que van estar allí. Durant tota la vesprada de la competició en Valladolid, dius que va haver moments en els que estàveu fora, estàveu en segona divisió. Quan veus això, quan veus la classificació, quan fas els càlculs, a més tu que eres matemàtic, què sents? Perquè m'imagino que el nerviosisme seria màxim. Home, sents que, bueno, ja sabíem que abans de començar amb això que anava a ser a Xina, que anàvem a estar baix i que anàvem a patir, no? El que passa és que tu estàs en la calculadora, no? El altre delegat del Barrutia també, el de l'Oviedo també, el del Durango també, tots fent números ahí, claro, que quedaven unes proves, tu sabies que quedaven proves bones, però claro, sí. També qualsevol fallo. El problema d'això és que qualsevol fallo, tu m'ensenya Candela d'Àpia, que és l'atleta que té com a la seva prova, m'ensenya que fa 3 nulos en una distància. Què pot passar? La xiqueta es fica nerviosa, la pressió de l'equip, fas 3 nulos i fas un 0. Això te penalitzaria moltíssim en aquestes competicions, una per prova, un error, claro, entonces estàs més patint perquè no fem ni cap error, perquè la marxadora no la descalifiquen, perquè el 4% arriba i no se caiga el testimoni, no? Vull dir, al final estàs patint més per això que per la propa, que per els números, no? Que queden, no? És més de no fallar i estar totes més o menys on tenen que estar. Però bueno, hi ha molta tensió perquè qualsevol fallo te'n va cap a baix i perquè els altres equips també són bons i també saben pegar. Vull dir, són bons equips, no? No són equips... És a dir, que l'equip que baixa, que és el Lleida, jo pense que era el millor equip d'esta final i crec que van pecar un poc d'excés de confiança. Un equip que arriba en 6 punts, el DC, motor arriba en 4, i equips que arriba en 2, i al final baixa el Lleida, que és un gran equip. Vull dir, estava clar que el Capex, que pareixia un poc més inferior, en la resta, els equips que quedaven, qualsevol que baixara, era un bon equip. Entonces, sí. Claro, al final, a voltes hi ha vegades que vas a una final de descens i saps que ets molt inferior i que no té res a fer, o saps que hi ha dos molt inferiors i ho tens fet, però és que així sabíem que de 7 equips uno baixaria i el que baixava era un bon equip. Entonces al final això li dona més tensió a la competició, no? Però vamos, això és esport també, no? I és molt bonic, a voltes jugar-te algo, mola més jugar-te per guanyar, no? Però per baixar també mola aquesta tensió competitiva, no? També fa que els atletes competisquen molt millor, no? I no vagin tan relaxats, així que bueno. Senties run-run entre les xiques, entre les competidores de, ostres, jo no puc fallar, o no sé, o tot el contrari, animant-se entre elles. Jo sé que és una bona pinya l'equip. Sí. No sé si n'hi ha baixant un rut. No, tenim la sort que crec que tenim dos equips masculí i femení, inclús entre ells, perquè els xics estaven allí, sí. Animant-les també. N'hi havia molta pinya i n'hi havia molt d'apollo i n'hi havia molt de... Si una companyera estava un poc més nerviosa, pues altres l'ajudava, l'animaven, no? I en aquest sentit jo crec que totes sí que van fer una pinya i van competir molt bé. El run-run sempre està. El run-run estava més en les adetes reserva, que estaven claro. També tirant número, dic, també d'esto tal, i bueno, tranquil·les que queden proves, no? Que todavía queda tiempo, però bueno, el run-run sempre estava en l'ambient, però vamos, jo vas patir molt, però al mateix temps també vas disfrutar molt de la competició i crec que elles també. I les marques van eixir molt bé. Damunt elles van fer marca moltes d'elles, con lo qual, supercontents. Bueno, això va ser dissabte de vesprada en Valladolid, dissabte de matí en Vallehermoso, van competir els xics, no jugaven res a priori, jugaven l'ascens, no? Però no jugaven res perquè l'objectiu de la permanència el tenien aconseguit, finalment van quedar octaus en eix octogonal. Conta'ns un poquet com va anar el matí també per a ells. Bueno, els xics ja sabíem que la dificultat és màxima, Marc, pensem que primera divisió a uno per prova, el Bacete, Zoiti, que vam guanyar a dos per prova, el Celta de Vigo, tots els equips tenen molt bons atletes uno per prova, és molt difícil, quedar entre els dos primers serà molt difícil i damunt vinguin soles en 6 punts, te ho fa encara més complicat. És que arriben en 8 punts perquè t'han guanyat dos en contra, ho tenen molt més fàcil. Tu tenies que guanyar en contra i que els de 8 punts quedaren tercer i quart per passar-los. Era algo... No es pot dir impossible, perquè les matemàtiques estan ahí, però era sabien que era molt, molt difícil. Entonces, anàvem un poc més relajats en aquest sentit, diguem, bueno, ja han complit, anem a intentar competir en un estadi superxulo com és Vallehermoso, claro. Streaming en directe de RFA, muntatge de campió d'Espanya, pantalles gegants, amb un punt de molt xulo, que és una experiència per a ells. Anem a intentar anar a fer marca i anem a intentar quedar el millor possible. És cert que som octaus, a mi no m'agrada dir ser últims, som octaus de primera divisió, però sí que és cert que van tindre alguns errors, algunes proves, bueno, una lesió important en els 100 tanques, de 110 tanques de Javi García, que era una prova pues, que ens hauria donat 6 punts, 7 punts, i ens hauria sigut 700 en la final, o inclús 600. Però, vamos, que era un poc l'objectiu que jo tenia, intentar quedar sext, sèptims, jo crec que podíem evitar el octau puesto, podíem sí. Evitar. Però, bueno, entre això i alguna actuació que no va aixir massa bé d'algun atleta, pues, bueno, ens va col·locar els 8 anys. Però, vamos, ja el dic que en ells, el contrari que les xiques,
estàvem més relaxats, més tranquils, clar, sense la calculadora, saps? Mirant la competició, i salvo la incidència de la lesió d'aquest xic de tanques, el resto era disfrutar de la competició, de l'experiència, i, bueno, i ho han fet molt bé ells. Saps? No tenim que oblidar-nos que l'objectiu dels dos era la permanència, ells ho han aconseguit en les dues primeres jornades, i esta final era un premi per a ells, i estar contra els millors competint, pues, bueno, ara mateix demostro que el Safor és un equip, pues, que està més o menys consolidat en categoria masculina, sí, i ara a partir d'ahí pues, tot el que es puga millorar, i ojalà, perquè no, en un futur, pues, donar un pas més i intentar pujar de categoria, que són paraules majors, pues ja se veurà. Però domen, ja jo crec que els xics també ho han fet molt, molt bé, i és de felicitar-los, que estar en una final d'ascens no és res fàcil, i ho han fet molt bé, han competit i van donar la cara, que també és important. Parlàvem precisament fa una setmana en Pau Roig sobre quins eren els favorits, no? Pues, Gavà, Albacete, Intercoit i Celta de Vigo, però no sé si va ser sorpresa que Albacete fora primer, que Celta es quedara fora, a lo millor Intercoit semblava que anava com a més favorita a priori, no sé si vos va sorprendre. A veure, ocorre una cosa en la competició, i és que el Celta de Vigo en el bo de llargada, per a votar la llargada, tens que tenir unes sabatilles reglamentàries. Pues, del Celta de Vigo no portava unes reglamentàries, havia guanyat la prova, que eren 8 punts, i el Zoit i Albacete demanen una reclamació, el descalifiquen, li lleguen 8 punts i el Celta de Vigo no puja. Per això, ostres, tu imagina't, per això. No puges perquè botes unes sabatilles que no són les que toquen. I això fa que el Zoiti quede segon i el Albacete quede primer, perquè realment el Celta és el que tenia que haver pujat. I no puja. Entonces ja el dic que... Tu veia que això és detalls, que ha quedat fora, entenc, el Zoiti. El Zoiti era fora, entonces ja el dic, puja, és que en teoria... Jo pensava que anava a pujar el Zoiti, el Celta i el Albacete, no. Però el Albacete, parece que fa uns canvis en l'últim moment, i segurament el Zoiti va tenir alguna baixa en l'últim moment, que es va fer que s'igualaran un poc més, no? Però per a mi el candidat era el Celta de Vigo, però això, que aquest error va baixar. Entonces, perquè el Celta porta molts anys intentant-ho. El que passa és que el Zoiti és un equip que està fet per pujar, depèn molt de les subvencions, com vindrà Gandia, ja mos ho van dir, que ells tenen que pujar sí o sí, no és com nosaltres, que no tenim aquesta pressió de motos, tenen que no baixar sí o sí, o intentar-ho, però ells és pujar sí o sí, entonces ells te xuaven molt, i bueno, al final l'Albacete, que és damunt l'Albacete, quan el Celta va pujar, però l'Albacete amunt guanya, un equip que acaba de pujar de segona divisió, pues Diputació de Castilla i d'Albacete, a ficar diners i tenen un gran equip, l'Albacete és un gran equip, però es nota que són equips que tenen un caché econòmic que nosaltres no tenim, i que això és l'Albacete té moltíssims altres fitxats de fora d'Albacete, és a dir, és un equip de fitxatges i, claro, i de gent d'un nivell molt alt, al final els equips sempre van estar per damunt. Sempre estan per damunt. Precisament jo, mira, filant perfectament en el que acabes de respondre, vosaltres sou equip, teniu alguns atletes o alguns atletes que són de la zona de València, algun d'Alacant, però sí que és de veres que sou al final gent molt propera, molt d'ací, i s'ha demostrat, no?, en este cap de setmana, heu fet un viatge tots junts, xics, xiques i entrenadors, hasta Madrid, les xiques han vist com competien els xics en Madrid, després molts han anat dels xics a veure les xiques a Valladolid en el mateix autobús. Ostres, m'imagino que això també ajuda, no?, a la pinya, a que després siguin els resultats, a fer una família, a fer amics, no?, m'imagino que tot això és positiu també per a vosaltres. Home, sí, també ho fem mal perquè econòmicament mos haurem diners. Efectivament. Però si no ficaríem... El Albacete haguera ficut dos busos, si haguera pogut ser aquí. Nosaltres en uno tenim que anar tots, res, no n'hi ha més. No, però bueno, també és cert que fomenta la pinya i va ser un cap de setmana molt xulo en aquest sentit a nivell social dins del club, no?, de veure com els dos equips... Vosaltres vau eixir divendres, entenc. Vam anar divendres, dos equips junts, vam anar a Madrid, vam fer nit en Madrid, entonces les xiques es van quedar, claro, les xiques no van portar a Vallehermoso perquè volien que descansaran en l'hotel, es van quedar des de l'hotel veient els xics per streaming i els xics van competir, després els xics van vindre per ell, per nosaltres, van pujar tots i ahir sí que vam anar a Valladolid tots junts una penya, claro, tu veies Valladolid, les xics que es juguen tot i veure els xics ahí en el bombo pegant-li pim pam pam i animant-les, pues claro, això molava molt perquè érem l'únic femení que teníem un apoyo masculí, o sea, el Valladolid que estava local, no? És a dir, que teníem apoyo dins de la grada, però important, no? I això també fa aquí, fa pinya, no? I es motiva molt més. I després, pues, l'autobús de tornada, pues, era una festa, perquè al final les xiques salvades, els xics salvats, pues, era una festa. I jo... Un vídeo més per ahí, eh? Sí, n'hi ha... Pues, algun vídeo que s'ha fet algo viral. Sí, s'ha fet, pues, ja el dic, però això, sí, el de la llumeta, hi ha una que de la llumeta, que, bueno, això ho han fet molts d'aquí, no sé, són modes que n'hi ha en els Instagram, si s'ho saben, no? I després també un vídeo que va gravar una eta nostra, que va fer un muntatge de fotos, Arturo, que va fer un muntatge també xulo. Pues el dic, pues la veritat que això contents, perquè la pinya, es mostra que el Safor és una pinya, perquè quan parlem de fitxatges moltes vegades hem de parlar que per a mi un fitxatge és una atleta que jo la busque i ve al club, perquè jo la busque i la fitxe, no? Però molts atletes venen al club i no són fitxatges, són de València, que venen, que veuen el Safor, que veuen ser partits d'aquest projecte, que veuen que és un projecte serio, un projecte formal, una escola darrere, vamos, que anem en serio, que fem les coses bé, que el que diguem ho prometem, si nosaltres diguem això, tindreu això, o sigui, sempre complint el que fem, i al final això fa que la gent ho valore i diga, pues jo també quiero ser del Safor. I molts atletes venen i no tens que fitxar-lo, directament venen, te criden,
David, jo quiero estar ahí con vosotros, yo quiero ayudaros en las ligas. La porta està oberta per tot el món que vulgui vindre. El que és fitxar, fitxar, Marc, en la palma de la matèria. En 5 persones. Però també, moltes vegades també és necessari per a cobrir algunes. Sí, sí, perquè no tens més remei, perquè ni tens en zona de València, i València una llança ara, no tenim més, però mira, busquem en Castilla una de tanca, però la botem on siga. Vale? Però habitualment la gent de zona de València pues, està tirant molt cap a nosaltres perquè veu que som un projecte serio i que som una família, i és així. I l'atletisme al final, des de la individualitat que és, pues conseguim que a nivell d'equips això sigui una pinya. I això, pues, la veritat és que mola molt. Jo vull preguntar-te per altres equips també, aprofitant ja per acabar. Uno, per el Playas de Castellón en general i per Quique Llopis en particular. Primera vegada que Quique Llopis guanya una lliga de clubs en divisió d'honor i el Playas de Castellón 15 vegades consecutives campió. És una locura, no? Bueno, el Playas de Castellón ja en el meu moment quan estava jo en el Playas també va guanyar algunes lligues en ells i Quique se mereixia també, jo crec, estar en un equip d'este nivell. Sí. Quique Llopis és un nivell elit. Elit, o sea, y que no se embacha. Va a guanyar la seva prova sense donar-ho completament tot. I jo crec que ara ja hasta el Playa se li queda curt, imagina, jo crec que acabarà fitxant per alguna marca, una Adidas o algo així, acabarà, però ja el dic que m'alegre molt per ell i el Playa, pues que dir del Playa, és un equip pues que es arrasa. En xiques no, en xiques crec que no va guanyar el València, si no m'enganye, però en xics pues, és arrasa, és molt superior el Playas de Castellón, però claro, també és un equip que, entre que té una cantera brutal i fitxa el millor que hi ha en Espanya, i no te fitxa el millor, és que te fitxa 5 millors, o sea, no deixa que el resto se puga fer equip, perquè és que si t'aportes a 5 millors, és a dir, el resto mos quedem en el 6, 7, 8 d'Espanya, entonces el Playas és molt superior, però bueno, fan molt bé la faena, tenen molta ajuda també de la Diputació de Castelló i del Col·legi Penta Roja que tenen allí, del Villarreal també ajuda molt al Playas. I ahí està, és un gran equip i de Quique pues, m'alegre que estigui el millor equip d'Espanya perquè també el xaval s'ho mereix que estigui en aquest nivell. Per seguir també en temes positius i parlant també de gent que entrena allí vosaltres en la pista, bueno, Gemma Martí este cap de setmana, 6ª millor marca de la història d'Espanya, superant 63 metres, 63-60 crec que era, si no recordo mal. Ostres, també està en una projecció. I m'alegre per ella perquè portava molt de temps ahí en la barrera del 63, se quedava en 62-80, no aconseguia Juan Vicent Perenella ahí apoyant-la, no aconseguia Gemma enganxar un tir bo i per fi li així. Al final això demostra que el treball més pronto més tard ix, que a voltes també en atletisme és el que passa, que si uno no li la primera temporada, ai, no sabe la segunda, en si ha lo més fàcil és abandonar. I si al final jo crec que el que té perseverància i el que treballa, treballa, al final les coses ixen. I Gemma m'alegra molt per ella perquè damunt és una molt bona xiqueta, molt bona atleta, molt responsable i m'alegra molt per ella que per fi fer d'aixa barrera i que això ara sí visca de motivació per a buscar la de 64 metres, que segur que pot aconseguir-ho. Seguríssim. Bueno, a més, no és que ja ha superat 63, que ha fet 63-60. No ha fet 63-02. No, està més prou de 64 que de 62 ara mateixa. I en quant a la nota negativa del cap de setmana, aixe descens del Club d'Atletisme Gandia al PESA, ho van intentar, deien que a uno per prova podien tindre alguna opció, però bueno, finalment s'ha quedat prou lluny del penúltim i s'han quedat fora, una llàstima també, no? A veure, jo pense que Toni Puig, bueno, i el Gandia en general, ja sabien que ells partien en un equip inferior al de la temporada passada que es van salvar en l'última jornada en Gandia, no? Jo crec que ja partien. Si damunt això li afegixes, doncs que van tindre, pareixer, diverses bases importants per la jornada final, te complica molt. I una final, una per prova, si falles en 3 o 4 proves, estàs perdut. Però bueno, hi ha que animar-los. També és cert que això ens penalitza a nivell de la ciutat, perquè perdem un equip més de divisió d'honor. També ens penalitzarà l'any que ve a nivell logístic i econòmic a nosaltres, perquè ja no podrem, segurament la primera jornada de Lliga ja no podrà ser en Gandia, com ha sigut aquesta, que també això ens venia bé als dos clubs. Però vamos, jo espero que tornen a començar des de zero, tornar a presentar el projecte que tenen. Toni és un gran entrenador i crec que té molt bona gent darrere en el seu projecte del Gandia i segur que podem tornar a fer un equip competitiu una per prova per intentar pujar. No és fàcil perquè pujar sempre és difícil, però vamos, tenen que animar-se i tornar a començar i ja està. I nosaltres pues, estarem ahí també per ajudar si fa falta en alguna cosa. Claro. Segur que sí. I ja per acabar, no s'acaba. Això no s'acaba, ara ve tot l'individual, ara ve els autonòmics, este cap de setmana tenim els autonòmics absoluts, l'autonòmic infantil, l'autonòmic sub-23, l'autonòmic sub-18, 4 autonòmics este cap de setmana, locura monumental, una altra volta tot el cap de setmana per ahir van, no sé com no ens tiren de casa, jo tinc alguns entrenadors que no sé com no ens tiren de casa, jo res a volta dic, però a Pau per exemple, no sé com no ens tiren de casa, o a Pepe Clavir, Machina, o Miguel Ángel, Bea, Ivan, és que al final, o Andrés Denia, és que al final són tots els que estem
estem ahí cada setmana en batalles, no? I després, ja després d'autonomies tindrem els campionats d'Espanya, que ja comencem, campió d'Espanya cadet, després vindrà el sub-23, després vindrà el sub-18, el sub-20, i acabarem en l'absoluta final. Presència pràcticament en tots o en tots? En tots anem a tindre atletes, així que, bueno, contents perquè també, el que t'he dit antes, quan tens equips a aquests nivells, al final tens atletes en totes les categories, con lo cual, pues bueno, més logística, més gasto, més tal, però vamos, al final sabem, el club sap perfectament que volem això, estem tots units en el mateix camí, en el mateix projecte, i bueno, pues ara a disfrutar d'altra forma. A nivell d'aquí ja tranquils, hem complit, sí. Pues ara ja a nivell individual, a veure si els nostres atletes són capaços de millorar-se a si mateixos i traure medalles en els campionats autonòmics i nacionals que queden. Pues David Melo, moltíssimes gràcies, enhorabona pel que has aconseguit este cap de setmana, bueno, i a seguir treballant com bé dius. Com sempre, i gràcies a vosaltres també per tot el cas que mos feu, que és molt, cada setmana parlant d'atletisme, és molt d'agrair, Marc, el que feu, sincerament, la difusió que feu d'atletisme, i això, agraïts, i sabeu que sempre estarem així pel que necessiteu. Així és. Pues res, a vosaltres també, donar-los les gràcies per estar a l'altre costat. Nosaltres tornem, com sempre, demà, amb aquesta barra lliure d'opinió que obrim cada dijous. Una forta abraçada i fins demà.